programar ja el nou moviment fa més de 20 anys. Ara veig que han arrencat la gravació. Aquesta sessió la gravarem perquè després els que no han pogut assistir la puguin tenir també. I, per tant, si algú no vol sortir a la gravació, doncs apaga el vídeo i d'aquesta manera ja no hi sortirà. I després que farem una ronda de preguntes i de discussió, aquesta part ja no la gravarem, de manera que tots us pugueu sentir més lliures de fer les vostres aportacions, etc. Vale? Bueno, com us deia, fa més de 20 anys a Coneix vam començar a fer un RP, val? Centrat en millorar el dia a dia o a facilitar el dia a dia d'empreses com les vostres. Val? I nosaltres amb què som diferents o què penso que valoren els nostres clients o què ens expliquen que valoren és la nostra especialització, que us coneixem molt bé perquè fa molts anys que treballem amb empreses com la vostra i només amb empreses com les vostres, que tenim una eina que és molt adaptable i que quan teniu necessitats específiques doncs podem implementar-les i que estem al vostre costat. Val? Quines coses fa l'eina? Doncs, bàsicament des de la part comercial, la part de CRM, de seguiment de clients, la gestió de projectes, la facturació, doncs ara tenim tot el tema del Verifacto, de la factura electrònica, tota aquesta part que és obligatòria o està a punt de ser obligatòria. Bàsicament hem anat incorporant totes aquelles eines que una organització com la vostra pot necessitar. Val? I fins aquí la falca publicitària i ara entrem en el tema. No? Bàsicament, aquesta presentació neix d'analitzar les dades que té Hisenda sobre els mercats, vale? I llavors vam trobar coses que doncs, feien una mica d'angoixa, no? I vam dir, anem a veure què està passant o què podríem fer per minimitzar aquest fet. I el tema és el següent, no? Si agafem, això són dades d'Hisenda, si entreu a la web d'Hisenda, hi ha un apartat que posa Observatori de Marges Empresarials, de fet em sembla que està en castellà, Observatori de Márgenes Empresariales, i que per grups pots veure els valors agrupats de tot un sector. I si mirem el grup 7, que el grup 7 inclou enginyeries, despatxos d'arquitectura i alguna cosa més, però sobretot enginyeries i despatxos d'arquitectura, i mirem les dades agrupades, veiem, teniu les columnes en verd, que són la facturació, que veiem que en general va creixent sempre de manera sostinguda, menys l'any del Covid, que hi ha una baixada, però després es recupera, i tenim que doncs, al llarg dels anys, al llarg dels últims 10 anys, doncs, ha anat creixent de manera que dius està bé. Però el que et preocupa de manera significativa és la barra vermella. En aquests 10 anys hem passat de tenir, o el sector ha passat de tenir marges pròxims al 20%, a baixar a marges que no arriben als 2 dígits i es queden de l'ordre del 5, 7, una mica depenent de l'any, no? Veieu el mínim el 2023, que és el 4,88, vale? El 24 va millorar una mica, el 25 ha tornat a empitjorar, vale? I llavors vam dir, bueno, i què podem fer o què hauríem de fer perquè això remuntés, no? Vale? I a partir d'aquí vam analitzar, vam treure una mica uns quants punts, alguns que són externs, que a nivell d'empresa hi podem fer poc, i d'altres que sí que són interns a nivell d'empresa i que, per tant, cadascú de vosaltres podria aplicar a casa seva o podria revisar com ho té a casa seva. D'acord? Vale. D'aquests punts en tractarem dos d'externs i el primer és el model de licitació i el mercat. Val? Molts de vosaltres treballeu per l'administració o per grans empreses que fan licitacions. Val? I una de les coses, doncs, suposo que molts de vosaltres coneixeu Catenara, que és una associació on hi ha enginyers i arquitectes, i parlant amb ells, una de les seves grans reclamacions és dir, no pot ser que les licitacions estiguin absolutament centrades en el preu, on és la qualitat. Nosaltres volem fer bona feina i de la manera que s'estan fent les licitacions en aquest moment és molt difícil que els projectes acabin sortint bé, no? Llavors, una de les coses que es pot fer
i de fet que ara tenen bona experiència amb això, és anar a parlar amb el sector públic i treballar amb ells a l'hora de millorar aquests plecs de condicions i fer que verdaderament es facin plecs que permetin o que ajudin a assegurar l'èxit dels projectes. Val? I això és una cosa doncs, que a nivell d'empresa és molt complicat que ho puguem fer, però a nivell d'associacions, a nivell del col·legi, a nivell d'això, doncs sí que hem de treballar com a sector per defendre els nostres interessos. No? Un altre punt que deien, i que a més aquests anys que hi ha hagut inflacions molt altes ho hem patit o s'ha patit especialment, és el tema de quan tens contractes amb revisions de preus relativament, o sigui que no hi ha bones clàusules de revisió de preus. No? I tinc una inflació molt important i això no puc repercutir en els meus contractes i em quedo doncs, amb números vermells en aquell projecte. No? I això és molt important que no passi. No? I després, doncs, cada vegada tenim més competència de grans empreses i també de petits que, que fan ofertes o fan propostes amb les quals, amb l'estructura que puguem tenir nosaltres, és molt difícil de competir. No? Aquest seria doncs, el primer model i d'aquí diríem, doncs anem a treballar anem a treballar com a sector, val? Per intentar millorar aquestes condicions amb els licitadors, etc. Vale, una de les segones grans problemàtiques que penso que us podeu sentir identificats és això, no? El mercat laboral, com està canviant el mercat laboral. Una mica el que em transmeteu és costa molt trobar gent, quan la trobes costa molt que funcionin i quan els tens formats i funcionant com tu vols, llavors et marxen. No? Una mica seria aquesta la, la preocupació i, a més, els sous que he de pagar doncs, no els puc repercutir en els projectes, amb la qual hi ha una pressió molt gran. Jo no puc augmentar honoraris, però per l'altre he de pagar sous cada vegada més alts. I llavors aquí mig doncs, se m'escapa el marge. No? Llavors, és un punt que, si bé hi ha moltes empreses que el discurs és aquest, també veiem empreses que diuen nosaltres ens en sortim relativament bé d'això, no? I sí que pensem que estem anant cap a un moviment o cap a un moment on la gent busca o exigeix ja molta més flexibilitat, o sigui, moltes coses que es donaven per fet amb cultures d'empreses doncs, que fa 50-60 anys que esteu fent projectes, doncs diguem que hem de, per aconseguir fidelitzar la gent jove, hem d'incorporar doncs, maneres de treballar amb molta més flexibilitat, amb eines modernes, amb propòsit, etc. No? I aquest doncs, seria una mica el xoc cultural amb aquesta generació Z, que algunes empreses patiu de manera molt forta i d'altres potser no tant. No? Però, en tot cas, el mercat laboral és el que és i hem de viure amb el que tenim. No? Però sí que aquí jo penso que és important, doncs, sense perdre els valors de la nostra organització i la qualitat i la manera de fer la feina, doncs, poder compatibilitzar això amb estratègies que potenciïn molt el benestar dels nostres equips, no? Que són en el fons, són els que fan que la màquina funcioni. Aquests serien els dos primers punts que serien externs i ara ja anem a passar a punts interns. Val? Un projecte comença per un pressupost. Val? Llavors, si no pressupostem bé, podem pressupostar malament perquè ho hem fet massa alt, però en aquest cas el que passarà és que no guanyarem el projecte normalment, i si ho fem massa baix, el problema és que ens haurem menjat ja d'entrada el marge del projecte. No? Llavors, aquí, una de les coses que pensem que marca la diferència és aquelles empreses que tenen una base de dades amb, amb dades dels projectes que han anat fent al llarg dels anys, val? I en aquesta base de dades tenen paràmetres que els ajuden a conèixer el cost i a ofertar els nous projectes. Val? Tenir ratis d'honoraris per metre quadrat per tipus d'instal·lació, per dir alguna cosa, dius, mira, és que jo
una instal·lació elèctrica entre els metres quadrats, els quilowatts, el número de punts de no sé què, doncs ja sé quantes hores acabaré dedicant-hi, no? Perquè m'he parametritzat els meus projectes dels últims 5 anys i més o menys sempre ho acabem fent d'aquesta manera. I si tens una eina d'aquest estil, això et permet doncs, afinar molt més amb les hores que verdaderament necessites en aquest projecte. Vale? L'altra cosa que acostuma a ser la pedra de toc és les modificacions als projectes. No? Um, uh, doncs a l'hora de començar un projecte, sabeu que l'endemà el client comença a demanar modificacions. Llavors, a partir d'aquí, jo penso que hi ha diversos aspectes que hem de tenir en compte. Per un costat, el fet de saber que això passarà i tractar-ho des del primer moment i, per tant, fins i tot que en el contracte ja hi hagi un procés formal de gestió de canvis, val? Però també que diguem que les modificacions estiguin des del minut 1 en el diàleg amb el client i que sàpiga que, com més modificacions demana, doncs acaba endarrerint molt el projecte i pot arribar a posar-lo en risc. També jo penso que hi ha una diferència molt important. Si treballem amb un client, si el nostre client ha fet molts projectes d'aquell tipus i en sap molt, serà molt diferent de si tenim un client que és la primera o la segona vegada que fa un projecte d'aquell tipus. No? En el client aquest que està començant a fer projectes d'aquell tipus o que fa un projecte d'aquest tipus i potser no en farà més, clar, en el moment que comença el projecte, ell aprendrà moltes coses i voldrà canviar moltes coses. Vale? I per tant, això, que en aquest és molt important que el formem des del primer moment o que li expliquem què passa amb tots aquests canvis que ell demana. No? I després tenim l'altre, que seria l'arquitecte, que de fet n'ha fet molts de projectes i que els arquitectes, com que cada dia, com que una cosa de disseny cada dia la pots millorar i doncs acabes fent molts canvis, no? I llavors aquí això ja seria a nivell de sector una altra vegada, però en el sector de l'automoció tenen un concepte que és el design freeze, vale? Que és la data del design freeze date, la data de congelació del disseny, val? Que vol dir a partir d'aquella data ja no pots canviar el disseny. Val? En el món de les instal·lacions, en el món de l'arquitectura, aquest concepte en general jo no l'he vist. No sé, potser algú em diu, sí, jo m'he trobat que tal arquitecte ho fa, no ho sé. En general no l'he vist i això penso que podria facilitar molt les coses a tots els nivells. No? De dir, vale, tu em pots fer molts canvis fins a aquesta data, però després ja no. Només canvis que siguin per corregir errors de coses que hem vist. No? L'altra cosa és el tema de l'especialització. Si jo no faig mai dos projectes iguals, és molt complicat que aconsegueixi un bon marge en els meus projectes. Si jo tinc sistematitzada la manera que faig els projectes i m'especialitzo en projectes concrets, aquí serà molt fàcil que faci créixer el meu marge perquè sabré molt bé com fer les coses. No? Quan és la primera vegada que fas un projecte, tens dues feines, fer el projecte i aprendre com es fa el projecte. Quan aquell projecte n'has fet 35, doncs verdaderament no és només que ja saps molt bé com el fas, sinó que tens moltes coses automatitzades o semiautomatitzades i per tant el pots fer molt més bé i molt més ràpid. No? Llavors, si fem el màxim de projectes amb molta especialització, doncs això també ens ajudarà amb el tema del marge. I altres coses importants és el tema dels costos indirectes no repercutits, que a vegades doncs, quan calculem les hores de fer un projecte, calculem les hores tècniques, però potser no tenim en compte les hores de coordinació, de reunions, etc. No? I això és una altra de les coses que hem de tenir. Vale? Aquesta seria la part del pressupost. Aquí potser el que jo posaria més important és el fet de tenir una bona base de dades amb dades de l'històric de projectes, perquè això és el que verdaderament m'ajudarà a saber quantes hores tardaré a fer aquell projecte i, per tant, quin serà el meu cost a l'hora de fer aquell projecte. No? I la gestió de les modificacions, que això, bueno, no és en absolut, i suposo que tots estareu d'acord, un tema senzill de tractar. Val? Seguim endavant. El quart punt i el segon del funcionament intern és el control econòmic. Val? Si tinc dades de que el projecte va malament, però aquestes dades les tinc només quan el projecte ja està acabat o pràcticament acabat,
val? No puc reaccionar, no puc prendre accions per corregir això, no? I per tant és molt important, val? Tenir un, un control econòmic en temps real de com estan en el projecte. Val? Jo, durant el projecte, ja des del dia 2, he de poder saber si hi ha desviacions, si no n'hi ha, si acabaré en la línia del que he pressupostat, tant a nivell d'ingressos com de despeses, val? O si ja des del moment X ja veig que estic gastant més hores o que estic gastant més del que havia previst, no? Per tant, és molt important això de tenir una eina que m'ajudi en temps real a saber com estan tots els meus projectes, d'acord? L'altre és que no tingui mètriques, que no tingui KPIs, vale? I llavors és molt important doncs, tenir aquestes mètriques. Després, al final, us ensenyaré, doncs, o farem un llistat d'alguns dels KPIs que pensem nosaltres que és important que tota organització tingui o tota organització que fa projectes, no? I després hi ha un altre punt que, que també és important. Estem en un sector en general que es cobra tard i malament, no? I moltes vegades aquest cost financer ens fa um, se'ns menja el marge, si no el teníem previst inicialment, etc. Per tant, són altres coses que és important tenir en compte. Vale? L'altre punt és la gestió ineficient del temps, o sigui, aconseguir fer més feina amb el mateix temps. Val? En general, la majoria de vosaltres potser hi ha algun fabricant de maquinària que el que ven és ferro o etc. Però molts de nosaltres el que acabem venent són hores, no? Hores per projecte. I, per tant, la nostra matèria prima són aquestes hores. Per tant, si aconseguim ser més productius en aquestes hores, val, aconseguirem augmentar el marge. I aquí penso que si de tots els punts, probablement aquí és on la majoria de les organitzacions treuen més mala nota. Vale? I segur que n'hi ha alguns que excel·liu amb aquest aspecte, no? Però probablement aquest és el punt on hi ha més a guanyar. Val? Amb quines coses? Bueno, no sé, suposo que vosaltres, ja la majoria, després farem una petita enquesta en què podreu contestar de manera anònima i veure com esteu enfront dels altres participants a la presentació, val? Però encara hi ha enginyeries o empreses de projectes que no compten les hores. I jo els dic, home, és com si fossis un fabricant de cadires de fusta i no comptessis quanta fusta necessites per fer les teves cadires, no? Vull dir, després, si no tens les hores necessàries, doncs després és molt difícil que tinguis informació de quan dediques a fer el projecte, no? I hi ha una cosa molt important, és que hi ha moltes tasques en un projecte que són el que jo dic infinitament expansibles, que vull dir que són tasques que potser les puc fer en 2 hores, però també n'hi puc dedicar 5 i també n'hi puc dedicar 10. Val? I probablement el client no me n'està pagant 10, me n'està pagant 2, i amb 2 es pot fer i es pot fer prou bé la feina. Però si jo no sé quantes hores he de dedicar a fer aquella feina, acabo dedicant-hi més de les que caldria i, per tant, acabo augmentant molt el número d'hores que dedico a aquell projecte. Val? I tot això va molt lligat a registrar les hores i a planificar les tasques. Val? Una de les coses que em trobo molt és que no tenim temps de planificar. I llavors alguns de vosaltres em dieu, és que nosaltres tenim eh, projectes molt curts amb moltes tasques i, per tant, no podem planificar. I d'altres em dieu, és que jo tinc projectes molt llargs amb tasques molt grans i no podem planificar. Val? El cas és no planificar. I per planificar, doncs, alguns, bueno, doncs aquest es fa un Excel, eh, i acabes tinguent, doncs, cada un dels teus responsables d'equip té la seva manera de planificar amb el seu Excel i no sé què. Val? Verdaderament, en les empreses que surten del paradigma de no tenir temps de planificar, o és que planificar les tasques implica massa feina, o és que és massa farragós entrar les tasques en el sistema, que són totes les coses, els que salten aquestes barreres i verdaderament comencen a planificar i a treballar amb feines planificades i poden dir, no, és que totes les feines que estem fent en el nostre despatx, vale, tenen una tasca en el sistema, no? Això fàcil permet augments de la rendibilitat de l'ordre del 15 del 20%.
És verdaderament molt important, però és un canvi de paradigma molt gran i que és molt difícil, verdaderament. He vist empreses que els hi ha costat anys, però al final se n'han sortit, val? Perquè hi ha molta gent que no ens agrada, que no estem fets per planificar, però és una altra cosa que és molt important. Val? L'altre és el que ja comentàvem abans, és el tema de l'estandardització. Val? Com més estandarditzem, val? Més ràpid podem fer els projectes, sobretot si ens hem especialitzat en tipus de projectes, etc. Val? Aquí, a més, estem entrant, i jo penso que estem entrant a l'edat de l'estandardització. Les noves eines d'intel·ligència artificial ens permeten programar coses a uns costos que són molt inferiors als que eren fa uns anys i, per tant, coses que abans deies, home, és que si ho pogués programar això, però és que, clar, programar això val tants diners i, per tant, no em surt a compte programar-ho i, per tant, ho segueixo fent manualment, no? Penso que en aquest moment aquest temps necessari per programar-ho ha baixat molt i podem arribar a fer programacions de coses, doncs, potser en un parell de tardes, no? I llavors això em dona unes eines que em permet fer el meu projecte molt més ràpid. Val? I després, una de les conseqüències més grans de la falta de planificació, val, és que acabem dedicant un temps administratiu excessiu. Hem d'acabar fent moltes més reunions, moltes més interrupcions de i com ho tens això, i com està allò, i quan has de fer canvis, doncs, tota aquesta gestió de les tasques sense tenir una eina de gestió de tasques perquè no tenim temps d'entrar les tasques en un sistema, ens acaba generant molta més feina de, de la que tenim o de la que hauríem de fer, val? I per tant, ens acabem fent moltes hores que no podem facturar-li al client, a més a més. Val? Aquest sí, jo penso que si he de triar d'algun d'aquests punts, aquest seria el que jo triaria per treballar. Val? Després, un altre important és, aquí en diem, la fragmentació d'eines, però li podríem posar un altre títol, però potser no quedarà tan bé amb la presentació, que és compta quantes hores dediques al cap del mes a fer-te Excels per saber com estan les coses. Val? Vull dir, ens hem trobat molts equips directius, a més, normalment això és doncs, el CEO de l'organització, el director general, el jefe, poseu-li com vulgueu, però bàsicament és el que té menys hores i que, a més, dedica moltes hores d'aquestes a fer-se un Excel i a mantenir-se actualitzat o a demanar que li facin l'Excel, etc. No? Val? Hem de deixar de perdre temps a fer Excel. Vosaltres heu de portar el valor amb altres coses que no sigui fer Excels, no? I per tant, el seu és tenir una eina que ja et doni tota aquesta informació. No sé, és com si per saber a quants quilòmetres per hora anem per l'autopista, doncs cronometrem el temps de fer un quilòmetre. Dius, sí, clar, et dona i el resultat, i potser el resultat és fins i tot més fi i més exacte que el que em dona el compte quilòmetres del cotxe. Val? Però has d'estar per altres coses quan condueixes, no per cronometrar quan tardes a fer un quilòmetre. No? Doncs una mica ens trobem amb això, no? Amb que dediqueu molt de temps a mantenir aquests Excels. Hem arribat a veure en empreses estructures amb Excels, amb 7, 8, 10, 15 Excels, verdaderament molt complexes i molt difícils de mantenir. No? Val? I tot això, a més, acaba que en les vostres organitzacions hi ha molts processos manuals i duplicats és que jo tinc aquestes dades aquí i aquestes allà i això aquí i llavors quan necessito fer-ho tot, doncs, miro d'aquí, miro d'allà i miro d'allà, no? El mateix que dèiem abans. Això cada vegada és més senzill de resoldre, està resolt ja i per tant us diria ho heu de tenir resolt a les vostres organitzacions. Després hi ha un altre punt important. Aquí en dic falta d'estratègia a la direcció. De fet, el que seria és això, és anem a saber amb què som bons, val? I per tant amb què ens està pagant el mercat i amb què ens estem guanyant la vida, val? I anem a potenciar allò i aquelles altres parts amb les quals no som tan bons o el mercat no ens paga tan bé, doncs, o bé trobem noves maneres de fer-ho, o deixem de fer-les, no? Ahir estava amb un client i em deia és que a nosaltres ens maten els projectes petits, perquè fem molts projectes petits i amb els que ens guanyem la vida són els projectes grans. Llavors em trobo que fem projectes de 800 euros
i que aquí doncs, és impossible guanyar-s'hi diners, no? Val? Doncs tenir aquesta informació i poder treballar amb això, no? Llavors hi ha una matriu, la matriu d'Ansoff, aquest exemple que teniu aquí, si busqueu al Google trobareu exemples de com fer ús a la vostra matriu d'Ansoff, però el concepte és molt senzill. Jo tinc els meus serveis, val? Tinc una sèrie de serveis que ofereixo als meus clients, no sé, instal·lacions de clima, instal·lacions elèctriques, no sé, o el que feu vosaltres, d'acord? I ho faig per diferents tipus de clients. Ho faig per l'administració, ho faig per altres empreses, ho faig per clients particulars, o ho faig pel sector dels hospitalari, o ho faig per al sector industrial, o ho faig per etc. No? En resum, teniu una sèrie de serveis i una sèrie de clients. I com que no us hi heu posat avui, vale, teniu un històric. Heu fet una colla de projectes, vale, que ja heu acabat, vale, on sabeu el que heu facturat i hauríeu de saber el que us ha costat aquells projectes. Vale? Si a cada casella d'aquestes, de cada servei, per cada tipus de client, li sumo tots els projectes que he fet, els ingressos que he tingut i el cost que he tingut, puc tenir el marge en tant per cent i el marge absolut que he aconseguit a cada un d'aquells projectes. Val? I això em fa un mapa, que podeu tardar potser una tarda a fer-lo, de amb quins tipus de projectes us guanyeu bé la vida i amb quins no us guanyeu bé la vida. I això us permet decidir a nivell estratègic cap on ha d'anar la vostra organització. I és un exercici que verdaderament us aconsello molt que feu si no l'heu fet ja. Val? A partir d'aquí hi ha una segona derivada que ens ajuda a dir, vale, jo estic aquí, jo vull créixer com una empresa, doncs, jo vull créixer, val? Llavors, puc créixer de dues maneres. Els mateixos serveis que tinc els ofereixo a nous clients, val? Seria una manera de créixer, val? I l'altra és, en els meus clients els hi ofereixo nous serveis. Val? A vegades tenim idees d'oferir nous serveis a nous clients i no coneixem ni el servei perquè és nou ni el client perquè no hi hem treballat. I això és molt més risc, no? Seria el quadre aquest de baix a la dreta. Val? Però és important, jo us aconsellaria molt de que feu aquest exercici. Val? Vale. I després tenim el tema dels indicadors. Val? Fins aquí els punts que havíem dit que pensem que afecten més en una organització com les vostres a nivell del marge. I llavors una de les coses que dic, bueno, necessitem tenir eines que ens diguin com anem. Vale? I llavors la vostra pregunta seria, vale, quines eines, no? Bueno, aquí he posat 5 indicadors que jo penso que estan una mica a la base del que necessitem. Vale? Els dos primers, imagineu-vos-els com un llistat de projectes que em serveixen per veure quins projectes van bé i quins projectes van malament. Vale? El primer és per veure quins projectes van bé o malament a nivell de cost i el segon a nivell de termini. Val? Jo puc agafar, mirar per cada projecte a dia d'avui, vale? Quin valor he produït, vale? I quan m'he gastat. Vale? A partir d'aquí, automàticament doncs, tindré que, òbviament, si ja m'he gastat més del valor que he produït, vol dir que el projecte ja està anant malament, vale? I, per tant, això em permetrà endreçar tots els projectes des del que va millor a nivell de cost fins al que va pitjor. Val? Sí que és veritat que necessito una manera de mesurar el valor produït. D'acord? Que és molt senzilla si tinc una bona planificació de tasques. Si no tinc una bona planificació de tasques, puc arribar a calcular el valor produït, però pot ser una mica més complicat. Vale? I després el segon és el mateix de com anem de tard en el projecte o de d'hora. I el mateix és el valor produït respecte al valor planificat. Val? Si tinc una bona planificació, aquestes dues coses seran molt senzilles i em permetrà veure amb quins projectes vaig endarrerit i amb quins projectes no vaig endarrerit. I a partir d'aquí prendre les mesures adequades. Val? El tercer és la taxa d'utilització. És com de carregat de feina està el meu despatx. Vale? Això és important saber-ho a dia d'avui, però també és important saber-ho a futur i tenir previsions amb la meva previsió de facturació d'hores i amb la meva capacitat d'hores, doncs al mes de setembre estarem al 90%, al 110 o al 60. D'acord? I per tant és molt important tenir també aquest número. I veure la passat, també hi ha el fet de que si tenim si aquest número és molt alt, aquí diu més del 80%, això que dependrà una mica
de la vostra manera de fer, etc. Però si aquest número és molt alt, el que passarà és que tindrem l'equip sota pressió i probablement estiguem fent més errors que ens acabin costant més diners dels que toquen i, òbviament, si és massa baix, el problema serà pagar les nòmines, no? El quart seria la rendibilitat per projecte i poder tenir clar el marge brut i el marge net de cada projecte, val? I tenir-lo en temps real, tant en projectes que estan en curs, val? Com en projectes que ja s'han acabat. En els projectes que estan en curs, el seu és tenir la previsió de com s'acabarà el projecte a nivell de marge brut i de marge net. Val? I després l'últim és la taxa de finalització a temps de projectes. Quants dels nostres projectes acabem a temps? Val? Si no n'acabem quasi cap a temps, bueno, doncs, vol dir que els nostres clients ens valoren per altres coses, no per la nostra puntualitat. I si en canvi els acabem tots a temps, doncs resultarà que els nostres clients, quan tenen pressa en un projecte, saben que encara que siguem més cars, ens han de trucar a nosaltres perquè ho acabarem el dia que toca, no? I com a mínim ser nosaltres conscients de com estem d'aquest indicador, jo penso que també és molt important. Vale? Vale, anem a parlar ara, ara el que anem a fer és el Menti. Vale, bàsicament us farem 6 preguntes que podreu contestar i així vosaltres podeu veure com esteu enfront de tots els altres assistents d'aquí. Heu d'entrar o bé en l'enllaç que us han posat que deu haver posat la Jara en els comentaris o amb el telèfon podeu entrar en aquest codi QR i per l'altre costat jo hauré de canviar aquí de presentació i posar-me aquí i iniciar això. Vale. Aquí torneu a tenir, veig que ja esteu contestant, vale. I aquí teniu l'enllaç per poder entrar els que encara no heu entrat. Vale, el primer és perquè sapigueu, bueno, doncs som dels grans o dels petits, dels que estem tots aquí. Veure, veig que n'hi ha 3 amb empreses de més de 50, heu contestat 17 de 22, vale? I la majoria estem amb empreses entre 10 i 20 treballadors, no? Vale. Bueno, ara entre 0 i 5 ja guanya. Vale? Hem contestat 21 de 23. Vale, passarem, si de cas, a la següent pregunta. Hi ha 6 preguntes, no us penseu que us entretindrem molt en aquí. Vale. Vale, la següent pregunta és, pots consultar amb els sistemes que tens ara la rendibilitat d'un projecte mentre està en execució, sense esperar que finalitzi? Vale, veiem que sí que ho podeu fer, que entenc que ho teniu o amb un Excel molt ben fet o apretant un botó, val? Alguns parcialment i nou que teniu una oportunitat de millora. Vale, seguim. Registreu les hores per projecte de manera sistemàtica i les utilitzeu per prendre decisions. Aquí, clar, hi ha 2 preguntes amb una. Una, si registreu les hores, vale? I si registrar-les ens permet això, prendre decisions, i llavors hi ha el parcialment que dius, home, sí, però no tot el bé que hauríem de fer, no? Tenim també, vam fer una presentació al Col·legi d'Arquitectes, potser hauríem de compartir, de comparar aquests números del Col·legi d'Arquitectes amb els del Col·legi d'Enginyers. Jo diria que aquí registreu més les hores que els arquitectes, val? Tot i que n'hi ha 6 que no registren les hores. D'acord? Vale, seguim. La informació de projectes, persones i costos està centralitzada en un únic sistema sense dependre de diversos Excels.
Falten encara alguns per respondre, però veiem que en general l'Excel guanya. D'acord? Vale, doncs seguim endavant. Teniu tasques administratives, reporting, seguiment, imputació d'hores automatitzades o semiautomatitzades? Vale, jo penso que una de les coses, com ja ho comentava abans, no? Una de les coses que ens permetrà tota aquesta onada de la intel·ligència artificial, jo penso que la intel·ligència artificial no substituirà les vostres feines, el que s'hi farà és que pugueu ser molt més eficients fent aquestes feines, perquè coses que abans eren molt complicades d'automatitzar o senzillament era impossible automatitzar-les, ara les podrem automatitzar i les podrem automatitzar de manera senzilla i barata. Val? I per tant, jo penso que és un dels punts que hem de treballar més fort aquests propers anys si volem seguir sent competitius. Val? Deixar de fer tasques que no aporten valor o que no aporten molt poc, val? I senzillament fer que les màquines treballin per nosaltres sempre que sigui necessari. Val? Val? Disposeu d'indicadors clars, KPIs, per comparar projectes i detectar desviacions de temps? I aquesta ja és l'última. Aquí veiem doncs, que bueno, una de les coses que ens passen molt és que conduïm l'empresa mirant enrere, mirant pel retrovisor. O sigui, jo la informació que tinc de la meva organització és la que em dona el gestor doncs, a vegades un cop cada 3 mesos i que em parla del trimestre passat. O, o de l'any que hem tancat, no? Necessito eines que em donin informació en temps real i a més que no em parlin del passat, que em parlin del futur i que em diguin doncs, com està la meva cartera com està el meu funnel de vendes, per tant, quants projectes, quantes ofertes tinc enviades i, per tant, quina previsió tinc de tancar-les, etc. No? Tot aquest tipus d'informació que em permeten assegurar que l'empresa vagi millor i que tingui èxit en la meva empresa. Val? Vale, doncs fins aquí l'enquesta. Vale, a nosaltres ens va bé per saber en quin punt esteu òbviament espero que vosaltres també perquè sapigueu com esteu al costat dels altres participants. Alguns heu dit, ui, si ja ho tenim tot, tinc un 10 d'aquest examen i altres diu, ui, jo encara puc millorar moltes coses. Vale, conclusions i recomanacions una mica per tancar la meva presentació. Jo us diria que, per un costat, mesurar el temps per projecte, mesurar el temps per projecte i planificar. Vale, jo juntaria les dues, mesurar el temps per projecte i planificar. Planifiqueu. Tot, tot, o sigui, no, deixeu de posar-vos excuses per planificar. Vale? Perquè ahir, un dia hi havia un d'això que em deia, sí, nosaltres podem planificar molt bé, però llavors agafo i envio un missil Tomahawk a la línia de flotació de la planificació i m'ho carrego tot. Bueno, és veritat, sí, això passa. O truca un client molt important i desmuntes tota la planificació, però és molt diferent si això ho fas a sobre d'una planificació o no hi ha planificació pel mig. Vale? A la revisió econòmica en calent, o sigui, tenir números de com estem anant en temps real. Vale? El tema de la gestió dels canvis, penso que és dels grans punts de les grans patates calentes. Vale? Centralitzar la informació, tenir un parell de control que us digui com anem, vale? I saber a quins aspectes a quins tipus de projectes us esteu guanyant la vida i quins, de fet, us estan menjant el marge que esteu guanyant en els projectes que us esteu guanyant la vida. Val? Serien una mica per mi són aquests 5 punts, però pot ser que algú de vosaltres, i amb això el que faríem seria parar de gravar i escoltar-vos
pot ser que algú de vosaltres digui, Miquel, és que t'has deixat això, que per mi és molt més important